crec que és el meu deure com a president dels catalans fer-vos arribar un missatge d'optimisme i de confiança en el nostre futur. Tenim a les nostres mans, us ho dic amb franquesa, fer un pas de gegant com a país. I ja sabeu com hem hagut de maldar per preservar les nostres institucions. És cert que aquest cop no ha estat pas una excepció. Ens hem sentit a dir de tot, però de tot plegat n'hem tret una gran lliçó. Catalunya és forta quan el poble expressa lliurement la seva voluntat i quan les institucions funcionen d'acord amb el poble. Mireu, la Catalunya que demà passat té l'oportunitat històrica de dir què vol i com vol que siguin les seves relacions amb l'Espanya fraternal és molt diferent de la Catalunya de la transició democràtica. La nostra integració social ha avançat i ha estat molt positiva. La Catalunya d'avui l'han feta generacions d'homes i dones vingudes d'arreu amb el seu esforç, la seva empenta i les seves aportacions. La unitat civil de la societat catalana és exemplar. L'experiència d'autogovern que hem adquirit ens ha de permetre aprofitar millor les oportunitats que tindrem d'ara endavant. I el diumenge, dia 18, ens estarem parlant a nosaltres mateixos. Ens direm el futur que volem pels nostres fills i els nostres nets. Però també hem de ser conscients que Espanya i Europa estaran atentes al que decidim. Hem de parlar clar. I estic convençut que la veu dels catalans serà escoltada amb respecte. I que el nostre futur serà també un senyal per aquells que ens miren. Tant de bo puguem dir que, a més, ens en miren. Ara com mai hem d'actuar amb confiança, amb seguretat i amb il·lusió. No tinguem por de decidir. Aquest és el nostre futur. El de tots. Visca Catalunya!